Avalua senzillament. El programa Avalua té incorporades unes rúbriques model de cada una de les àrees curriculars elaborades per l'editorial Text. Si les volem descarregar en PDF per consultar-les, ho podem fer des del botó Rúbriques model. Són unes rúbriques molt elaborades i completes. Si ja ens serveixen, no cal fer res més abans d'avaluar. Però si preferim personalitzar-les, tenim l'opció de fer-ho des del botó Crear nova rúbrica. Si volem fer una rúbrica pròpia, primer de tot li hem de posar un nom, marcar a quin curs pertany i triar l'àrea que ens interessa modificar. Automàticament se'ns desplega la rúbrica model i al costat un formulari per personalitzar-la. Evidentment, no podem canviar les dimensions de l'àrea ni les competències que són curriculars, però sí els criteris d'avaluació o el grau d'adquisició de cada una de les competències. En aquest cas, jo personalitzaré una rúbrica de comprensió lectora. Modifico l'indicador. I també la valoració de cada un dels graus d'adquisició. Puc modificar molt o poc segons em convingui. Deso els canvis. I una vegada creada ja surt en el llistat de rúbriques. Sempre la podem editar o esborrar. I ja la tenim preparada per associar-la a les nostres avaluacions. Avalua senzillament.